El pròxim 6 de febrer, en la Casa Municipal de Cultura, s'estrena l'audiovisual Tio Joano el Poderós, un documental del que és autor en quant a la seva plasmació Adrià Penalba i de comunicació audiovisual per la Universitat Politécnica de València, però que naix d'un treball d'investigació d'un altre Crevillentí, i és Vicent Josep Pérez, que és investigador i professor de la que en l'Institut Canón i Els dos, benvinguts a Telecrevillent, aunque en el teu cas, Vicent, més que benvingut serà ben, ben, ben aïllat, perquè en els orígens de la tele tu vas ocupar també un lloc en la programació d'esta casa. Un poquet, un poquet, però van ser uns programetes molts curs sobre llengua i des d'aquell temps que ja no havia tornat per aquí. Bé, bueno, doncs pues, molt, molt per tenir-te una altra volta aquí en els estudis, perquè Gràcies. sempre és un plaer eh, comptar amb la teua presència, sobretot tenint en compte la teua passió per investigar eh, personatges i costums i tradicions de Crevillent. Des de fa molts anys que treballo en cultura popular i me centro moltíssim en les qüestions del poble, jo tinc passió per al poble, suposa que com molts dels que... Mos sí, però no m'ho no jures que ho sabem, els que te coneixem ho sabem. I bé, i... Això m'ha portat moltes voltes a parlar sobretot amb les persones majors per preguntar aquelles coses que jo no havia arribat a saber o que no havia escoltat mai i les persones majors són un pou de coneixements. Molts d'aquests treballs els han vist publicats en revistes, inclús com els de del barri del Pont, on ha sigut habitual molts anys. I ara llega, pues... un dels teus treballs passa, en este cas, a la pantalla, com és el tio Joan el Poderós. Conta-mos, com... Com me naix o com llegues a investigar la figura d'aquest personatge? Bueno, això va ser perquè l'any 1995, eh, a poc temps d'acabar la carrera, en, juntament amb un amic del poble de Tàrbena, que es diu Joan Lluís Monjo, és professor de valencià i, i va estudiar també clàssiques. Ell es dedicava a replegar històries, rondalles, contes populars de tot el País Valencià. I com era amic meu, em va dir si deia venir aquí a Crevillent a replegar-ne alguna. Van gravar, per exemple, amb un sogre, el Pepel Tocó, algunes històries populars que hi sentia en la coveta quan era menut i vam anar a entrevistar a una persona major del, que estava en l'asil, en, asil, en els monges, i aquella persona, estic parlant d'un poquet ja de memòria ja fa molt de temps, pues, ja no estava en els seus cabals, ja no, no, mos, no mos va poder contar res. I després pues, mos vam anar i passejant pel poble mos van trobar en un home en una de les covetes, crec que serà la coveta més fotografiada de Crevillent, que és una coveta enlluïda de blanc que està per la part de, del fons del Calvari, apareix molt en fotos. I allí, a la porta de la cova eixa, ens van trobar un home i van dir, anem a provar, anem a parlar amb aquest home. L'home es deia el Manuel el Vell. I llavors li van dir, vostè sap alguna història d'aixes antigues? I l'home va començar a enfilar-se, a enfilar una història darrere altra d'aquest personatge el tio Joan el Poderós, jo no havia sentit mai parlar. I jo el, el meu amic me va dir que això eren com a unes històries eh ja en l'estat terminal, d'aquestes històries que se van passant de pares a fills, però que ja estava tan deformat que ja ni es reconeixia pràcticament el, el principi de o o, o la raïl de, de les històries. I després li vaig preguntar a ma sogra, la Maria Teresa la Borfagua, i me va dir que ella també havia sentit parlar del personatge, que quan anava a cosir a que la Carmen la toca, me pareix que era, eh, allí se parlava molt. Això me va fer pensar que ahí darrere sí. havia, havia una història més llarga. I vaig a començar a estirar del fil, a preguntar a unes persones i altres, i va, va aparèixer tota esta... Se te va destapar la vena d'investigador. Mm, sí. <laughs> I estem parlant d'un personatge real o de ficció? O part real o part ficció? Eh, no, no he arribat a una conclusió. A veure, en principi, la gent que me parlava, per exemple la Teresa Asensio, la, la puntalera, eh, eren gent que, que creien realment en l'existència del personatge, que parlaven d'ell com una persona que havia existit i que tenia una espècie, un amic que li feia com de secretari o escrivent, que era l'Antonio el, el Carreto, que aquí a partir d'aquí és on neixia la història de Eh, Se suposava que aquell home era protagonista, a més de ser protagonista d'històries de transformacions, que era una cosa molt curiosa perquè l'home deia que per entretenir els amics o inclús per fer juguesques en la justícia es transformava o en un toro o en un clavelliner totes aquestes coses que es veuran en el documental i que segurament era una espècie gent... de mago sí, era com un, o un il·lusionista o un transformista o... però a part d'això pues, doncs, eh, resulta que havia deixat escrit gràcies a l'ajuda del, seu, del seu amic un llibre en el qual se suposava que feia com a profecies endevinava el futur Després, preguntant a altres persones, també diuen que, que era capaç de devinar, per exemple, els números de la loteria. Hauria Però farà. que sempre hauria, en, en, utilitzant claus o com a d'amagat, en comptes de dir directament... Unes tipus Nostradamus o sí, les profecies. Eh, un, com, era com un profeta crevillentí. Aleshores, per lo que m'has preguntat, eh, la gent d'aquella època, la gent major creia, fer, eh, o sea, creia que era un personatge real. I com a tal es va plantejar... Altres persones també havien publicat algunes coses sobre ell, com en Josep Antoni, perquè es va trobar un llibre que tenia... El, una còpia del llibre que tenia el, el Sarso, i en la revista de Moros i Cristians es va publicar, i era un llibre pues, com a profètic. El que passa és que estirant i estirant del fill, del fil eh, he arribat un poquet a dubtar de l'existència real del personatge o com a mínim del seu nom autèntic. Eh, ja veurem en el documental que la cosa és molt, molt, molt complicada. Bé, bueno, Adrian, i què, què, fa, què fa que tu t'il·lusiones i te, te sentes atribut per la figura d'aquest personatge? Realment, eh, jo he crescut eh, amb bueno, a casa sempre se contaven les històries d'aquest personatge, del tio Joano, i perquè justet el, el, el ta, ta, de ma mare era el, seu, el de, del tio Joano. O sigui sea, que hi ha una relació directa. Aixina, aixina que des de xiquet eh, he crescut amb aquestes històries i, eh, i després el saber que, que no sols era a la meva casa, no? que se contava a tot el poble i que, que Vicent coneixia d'aixes històries, és el que em va atraure no, a fer aquest documental i realment el, el que em dediqué a, a, la producció audiovisual. No? I realment eh, la idea va sorgir eh, ja fa molts anys, el, el, 2008, va ser la primera idea que vaig tindre per a, per a fer el documental i després, en 2012, és quan, quan realment eh, ens vam posar mans a l'obra que aquest documental anava a ser el meu treball final de, de carrera al final no ha sigut a Xina, s'ha allargat un poquet en el temps, també per la meva ausència al poble, no? perquè he estat, estu vaig estudiar a Gandia, he estat a València, ara estic a, Madrid. És un poc difícil uh, compaginar no? horaris i uh, mm -hmm. quan jo estic ací, Vicent també és professor, no, no, sí. no se sé pot... horaris tot. i moment és difícil. Però bueno, ahir ja, este, este any ja, per fi, <laughs> vorà la llum, així que estem molt contents. Eso sí estaba el tuta talatabuelo era escribiendo del tío Joan el Poderoso, estamos hablando de una figura realmente eh real. Sí, sí aquí sí que existía, el que falta saber realmente eh porque les instal sí que se contaban a a ma mare de chiqueta, le contaren esas historias, ma mare recuerda un llibre, que era el que su, supuestamente había había escrito el el en el i realment és això que, que El Antonio Carreto és el que realment sí que va existir, però eh, falta saber si realment el tio Joano eh, va existir o, o no. Què és el que t'ha permetit a tu conèixer també pues, el ja pues, en una fase més d'investigació a l'hora de llevar pues, diguem, a, a, la, la xequica o gran pantalla? Eh, què és el que més t'ha quedat l'atenció la d'aquest personatge? Realment eh, m'ha fascinat el, el que la gent no? el, uh, ho senta com, com algo que, que ho ha viscut, encara que s'ho han contat. És, és fascinant no? com, com aquesta història ha per, permanescut en, en, uh, fins a avui en dia, eh, després de tants anys, i, i que, que es permeta fer aquest documental i realment és això, és, és fascinant no? el, uh, el que avui en dia gent major no tan, eh, la gent més jove és la que, la que no, no, és, no, no el coneixen i per això també és fer el documental per a que és que no el coneixen el, el puguen conèixer i sabien tot el que era capaç de fer el tio Joan. Sí, estem parlant d'un personatge real també, com ja ha dit Vicent, doncs un personatge dedicat a la màgia, que era també, també pues, il·lusionista, un personatge també eh, profètic, és dir, tot una figura apassionant. Així no és i, i en el documental jo crec que, que plasmarà bastant bé el... Uh, Moltes vols ha llevat el rodatge. Uf, el rodatge... Realment, I personatges també que... Molta gent ha participat. Mm. Realment eh, el que hem fet ha sigut... Bueno, van començar en 2012, que era el, quan jo acabava la carrera d'audiovisuals a, a, Gandia, a la Politècnica, i uh, realment eh, vaig començar principis de 2000, bueno, finals de 2011, serien, em vaig posar mans a l'obra, al final per, per agendes, perquè era molt més extens eh, la feina que, que tenia que fer, no, no, no arribava a tot. Eh, vam anar allargant en el temps, 2013 van començar ja més a gravar, eh, hi ha algunes imatges que, estan, que vam anar a Catral, vam anar a, a la Coveta, i, eh, i, això, i així hem anat treballant a poc a poc, perquè jo tampoc, a mi or, al principi sí que a venia una vegada al mes, o Tarda un poquet més en, en arribar després del 2013. Mm, 13, estava fent una websèrie, Muffins, que ahir sí que va ser sempre sempre la websèrie. no? El 2013-2014 va vam estar un poquet més més liats i el 2015 va ser eh, el que és estiu, sí, no? És, és quan és, ho han rematat. Realment vam rematar i eh, i després lo de la gent que participa també és arxius que té i gravats que tenia, perquè tenia gent que ho ha, bueno, ha faltat i ja no estan, però són arxius eh, de vídeo o d'àudio que, que mm hi -hmm. tenia i després, per exemple, bueno, ma mare també participa al documental que això sí que ho hem, hem gravat. El Ju és per llevar-ho a la pràctica? Ninguna. Ninguna, cap. O sea, independent 100%. <ríe> sí. <ríe> eh? Però al fin de cap eh, no vos ha parat aquest no. La... Jo crec que lo que, si me permets intervenir, lo que més mos ha frenat a més pues doncs, que ell estava en una altra ciutat, jo estava aquí. Sempre tenim coses... coses a fer i, i claro, per la distància, doncs, tu ho vas deixant per la setmana següent. A part de que, per la meua part, jo he retrasat un poc el guió perquè realment és una qüestió complicada. Eh? Jo investigo coses que són molt més lineals. Però esta història té molts té molts atzucacs, molts recovecos. Mm -hmm. Moltes voltes me trencava el cap de com, com podia això eixir per a un guió que tinguera una, no sé, una continuïtat. I entonces, eh, realment, costava me costava posar-me a, a escriure-ho de manera continuada. Però al final va veure la llum el dia 6 de febrer. Sí, sí. Home. I què li diríeu sí, en aquest cas? Has de parlar de tu, perquè tu també tenim una altra faceta que la van donar a conèixer en, en l'informatiu que crevient del dia, inclús us van fer eco en el resum anual, però has de llegir ahir, què li diríeu als crevillentins que en aquest moment ens estan bevent perquè el dia 6 vagin a la Casa de Cultura a veure l'estreno de... Pues eh, jo pense que potenciar el, el patrimoni cultural del poble i que aquelles coses que han anat passant de pares a fills no es perguen, ja és suficient incentiu perquè la gent més jove que no ho ha viscut pugui tenir aquesta continuïtat en la en la vida dels nostres majors, perquè no podem oblidar el que han sigut. Això jo crec que és el major incentiu a part de que el realitzador aquí present és una meravella i, i vamos, es, va ser alumne meu en l'institut. El, el fet de... Això és bonic, projecte... no? Treballar mestre sí, sí, i, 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 alumne. Bestre, I tant, i, tan, i tant, ja ho crec. Que, que, que vaig acabar. Perquè és que quan jo es vaig parlar d'això en classe, pues doncs ell se va engrescar i, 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 és estupendo veure com ell professionalment eh, acabar la carrera i ara està al punt, li desitja molta sort a veure si si la cosa va, sí. va en marxa. Has fet ja, Adrià, aquest audiovisual, com dies, eh, per internet, però també l'altre dia ens va sorprendre poc, un poc això de veure de cartelons teus per edificis importants de, de Madrid. Compte'm, eh, el teu currículum va ser seleccionat per ADECO, que és una empresa de recursos humans, i què passa a partir d'ahir? Perquè per la gent que, que no estem molt enterats un poc de, de com funciona aquest món... Eh, bé, ADECO va, va sacar un concurs eh, bueno, una espècie de concurs eh, en la que seleccionen eh, durant, eh, bueno, cada mes seleccionen a tres, tres currículums que ells elegeixen, bueno, passat diferents entrevistes i es diu el currículum més visto en el qual ells durant un any, bueno, fins que trobe faena, si és abans d'un any millor, no? Però, fins que trobe faena i el, el que fan és eh, promocionar-me professionalment. En el cas de promocionar el, el meu currículum, i entre diferents accions que han fet, sobretot eh, mitjançant internet, de xarxes socials, Twitter, Facebook i demés, o bueno, alguna publicació en paper de revistes de recursos humans, el que han fet, que a mi em va sorprendre prou, és posar dos cartells gegants en els sis primers seleccionats, els que seleccionaren a novembre i els, de desembre, eh, les nostres fotos, eh, tapant un edifici sencer, eh, en dos dels carrers principals de Madrid, en, per el carrer, carrer Alcalá i per Goya. I que uh, que realment eh, la idea és trobar feina a partir d'aquesta de, iniciativa d'ells, perquè el que, el que fan és donar-me visibilitat, cosa que a Madrid és, és complicada sobretot per tota la competència que n'hi ha, i, uh, i espero que pronta puga, pogut tindre aquesta feina tan desitjada en contracte i sou i aquestes coses. Però quina impressió te dona quan passes per Madrid i te veus ahir penjat un edifici en un carrer tan important com has dit, Alcalá i Goya, que són grans avengues, grans, grans Me carrers. Me vaig m enterar per Twitter d'una persona que no tenia res a veure, eh, casualment eh, vaig veure la foto i dic no pot ser, no pot ser possible que, que hagin fet això perquè suposa un cost el, el posar aquest cartell, i més en Madrid, que no, no vull imaginar-me el que haurà costat eixe cartellot. Però el, el anar caminant i dirigir-me al... pot sonar un poquet així napedant, o... però jo notava que un parell de persones me miraven. Justet en el carrer que, que estava el cartell, dóna impressió, de, eh, perquè dius, jo crec que m'està mirant, no estic segur, però clar, i després gent sí que m'ha dit que, que gent que me coneix, eh, que no sabia que estava posat ahir, m'han enviat les seues fotos i en diuen, mira, estic ací I està, eh, Nadal va vindre ma mare, també mon pare, i van anar a drede a, a ah. veure el cartell, ma mare supercontenta. I... Sí, me comentaves un poc que vas anar a l'aventura, quan s'anaven a l'aventura, els avantpassats que anaven a vendre alfombres, els orxaters que anaven a fer la temporada, de fet, algú no s'ha quedat allí, i en la calle Narváez, eh, en canqui que a uno, crec que... Allí té el de d'Orxata de Crevillent. Sí, realment vaig acabar la carrera d'audiovisuals a la Politécnica de, de València, a Gandia, i eh, no, he estat fent projectes eh, personals, he estat en dos websèries, he estat fent un programa d'entrevistes a Madrid i vaig anar a, Ma a València, eh, vaig fer un màster, després vaig tornar a Gandia, vaig estar treballant en una empresa i al final se va acabar i, eh, i el meu desig des de sempre ha sigut anar a Madrid i treballar en televisió. I justet eh, any començ un màster de producció audiovisual que veurem si... <laughs> clave el cap en, en avui i, i aconseguís que el meu desig, no? que, és, que és I és això, és, anar a Madrid costa molt perquè duc ja any i mig allí. N'hi ha molta competència, és, és el més complicat, tens entrevistes, eh, diuen tots que t'agrada eh, el, el teu currículum, però al final res. Eh, per això continuo fent els meus projectes, eh, he tingut la sort de conèixer, conèixer gent, gent eh, que treballa molt bé, gent en la que m'agrada treballar i jo mateix tinc el meu propi equip tècnic, no? que són càmeres, micròfons i demés. Aixina que per aquesta part eh, no m'agrada estar quiet i, eh, i sempre n'hi haurà un projecte en ment o un programa per fer o un projecte a realitzar. Vicent, què suposa per un professor, per un mestre, veure que el seu alumne va pujant? Home, jo estic molt orgullós, perquè a més el recorde a la seva classe i ahir en concret, Pues, com a gent molt treballadora, molt amable, molt interessada, que que últimament això és difícil de trobar en en un institut. No no vaig a queixar-me <laughs> dels meus alumnes, però que vull dir que que trobar un grup de gent com el que en el que ell estava Eh, sol ser complicat i ell eh, era un alumne excel·lent i una excel·lent persona i, i això te fa sentir com a professor pues, que has contribuït un poquet també, has posat un poquet la teua cimenta en en aquestes persones. pues gràcies als dos, gràcies Vicent, gràcies Adrià per estar a pues, en aquest programa en l'estoneta i desitjar que el, el documental siga un èxit i que també pues, la teua trajectòria professional eh, vagi acompanyat per l'èxit perquè si tu vas en l'èxit, que veiem en l'èxit. Moltes gràcies. Gràcies a tu. Qui era el tio poderós? Segons la tradició oral, el tio Joan el Poderós era un home molt savi, un acertaó, és a dir, un endevinador, un home que acertava les coses que havien de passar i que tenia també poders màgics, el poder de transformar-se ell mateix en altres éssers o transformar els objectes. La seva fama comprenia també l'autoria d'un llibre misteriós, de suposades profecies sobre esdeveniments polítics, Escrit pot ser en clau i reblit de calaveres, signes estranys i de malfat. Aquestes paraules i signes la gent pensava que explicaven els fets històrics que s'havien d'esdevenir com a complement d'algunes famoses dites a ell atribuïdes que se'ns han trasmes oralment. era el tío Yuano el poderoso? ¿Qué es de Yadei? ¿Realmente tenía poderes Machix? ¿Qué iba a escribir a que es misterioso libro? y ure? ya que este es Incógnites el próximo día 6 de febrero al 7 y media de la esprada a la Casa de Cultura de Crevillent.